veurem com podem canviar la foto del perfil del model. Jo ja tinc la sessió iniciada, per això surt aquí la meva foto. Si no teniu foto aquí us sortirà com un simbolet d'una persona. Podeu estar dins del curs que estigueu fent o no, no és imprescindible. Llavors, una vegada teniu la sessió iniciada en el lloc model, entreu i aneu a les preferències o al perfil. Sí? Si veniu al perfil ja anem directament aquí i llavors ens surt aquesta, llavors aquí ens surt l'opció d'editar el perfil. I arribaríem al punt on volia fer arribar, que aquí tenim el nostre nom, cognoms, el correu electrònic, tota una sèrie de preferències, entre elles la imatge. Si veniu aquí a les preferències, també hi ha l'opció d'editar perfil. Aquí hi ha altres coses com canviar la contrasenya, les preferències del fòrum, de l'editor, del calendari, hi ha altres opcions. I tornaríem aquí a editar el perfil. Aquí podeu ficar-vos el nom vostre, els cognoms, correu, i anem a veure com es canvia la imatge de perfil. Aquí us sortirà la que tingueu actual i aquí és on hauríem de ficar la imatge nova. Hi ha dues maneres de penjar els fitxers aquí. Una és clicar i llavors vas aquí on hi diu penja un fitxer, aquí el tries i l'aniríem a buscar a la carpeta on tinguem la imatge. En aquest cas ho tinc a la carpeta d'imatges, doncs seria aquesta i faria obre. Obro i penja el fitxer. Automàticament em surt. Heu de veure aquí que la imatge ja us surt correctament. Si la imatge aquí us surt tombada, aneu, modifiqueu la imatge i després la gireu i llavors la torneu a inserir. Llavors, en el moment que féssim actualitzar el perfil, se'ns penjaria la imatge. Vendríem aquí, actualitzar el perfil i veureu que la imatge ara canvia, és la que teníem abans. L'altra manera de canviar-la és una mica més senzilla si teniu la finestra oberta de la imatge. Baixem aquí, ara tinc la nova. Si venim aquí, obro la carpeta, doncs jo puc agafar i arrossegar aquí la imatge. Ara no notareu el canvi perquè és la mateixa. Doncs venim aquí i fem actualitzar el perfil i automàticament ens queda la imatge canviada. Aquí mateix també podeu canviar altres coses com noms addicionals, podeu explicar els vostres interessos, altres opcions. Aquí podeu fer una descripció, el que vulgueu, però no és imprescindible. I això és tot.